Vull dir, estàs pilotant tu, David. El teu barco, David. Aquest és el teu barco, vull dir. Jo, David, vull dir... Jo remaré el teu favor, però marca'm un rumb. Vale, va. Fins ara. Què passa, Marc, tio? Quant de temps? Joder, que no fèiem un puto programa junts. Para, David, para. No. Vull dir, tornem, no m'ho esperava. Vull dir, Para. estem al mateix problema d'abans. Vull dir. Ja està. Posa la capçalera, David. No! Això que ja està. Hola, què tal? I benvinguts al programa número 19 del Mierdòfono, de la primera temporada. Quina bromes, tu. Marc Muñoz, com estàs, tio? David Herrán, tornem Sí, a tornem a la estar, realitat. tornem a la realitat, tornem a fer el programa La presencial. nova normalitat, tio. Hòstia, sí, ja tocava, eh? Ja venia Crec que de estem... Vull dir, ja dic, aquí no estem complint distància, tal, però bueno. Però a veure, vull dir... Ens passem porros. Sí, a veure, al final ja hem, està. hem compartit altres coses que jo crec que a veure, no Morirem desvetllarem, junts. no Morirem desvetllarem coses, però si fins ara no ens hem contagiat, és que no ens havíem de contagiar, perquè la gent... Vinga, tira. Bueno, va, programa número 19, primer programa de la nova normalitat, matar i ressuscitar. Marc, va, al tirón. Porto un matar i ressuscitar, tio. Ve l'estiu? Bé l'estiu. Se viene l'estiu, ha fet caloret aquests dies, està fent molt bon temps, Sí. i què... Estic matant, eh? Vaig a matar. Vale, vas a Vaig matar. no sé si ho he dit. Vale? I què hi ha a l'estiu que... Vull dir, es ve una cosa a l'estiu, molt típica de l'estiu. El gazpacho, tio. Mato el gazpacho. Per què el mates, tio? Però si no hi ha cosa més ben parida que gazpacho. Mato el gazpacho, tio. Tu has pres gazpacho i després has sortit al carrer amb mascarilla? No s'ha donat. Vull dir, el gazpacho, vull dir... Com tirar-te un pet dins el llit, eh? Com tirar-te un pet i fer... Horrible, tio, vull dir... Però clar, un pet ja assumeixes, Vull dir, però... avui he pres gazpacho. Vull dir, el típic rotet de gazpacho que en condicions normals i ja està. Pues, mascarilla. Imagina't amb mascarilla, vull dir... El reflujillo aquell que ni te n'adones. I de cop dius, oh... No, rotet, aquest rotet del Sí, pepino, gazpacho, de tot, sí, del sí, gazpacho. Pues vull matar el gazpacho amb èpoques que et mires a la càmera, poses guapo, que t'he vist, ja t'he pillat, Oh, mama, ara com que no et pots mirar abans... Ah, tu no ets els que et miraves a tu mateix, eh? En realitat no. David! Estava mirant el temps. Estava mirant el minutatge. Pues bueno, mato el gazpacho. Mates el gazpacho. Mato el gazpacho en època de mascaretes. Vale, però el problema no és l'estiu i gazpacho, sinó el problema és la No, a mascareta. mi el gazpacho em mola que te cagues, tio. Vale. El problema és quan et ve el rot, tio, quan se'l repeteix i portes màscara, tio. Sí, ara haurem de planificar. Això ho Ara haurem de Això planificar. ho he Aquesta tarda aniré a comprar, sí, doncs no hi ha gazpacho. No hi ha gazpacho. Vale. I vull ressuscitar, tio, entrem a fase 1. Ja tocava, tio, Sí, fase sí, 1. ja tocava. S'ha fet esperar, vull dir, alguns l'han complert més, següents, però fase 1 per tot ja. Bueno, jo crec que al final cadascú ha ficat el seu sentit comú, com I li ha sobre semblat. el Holgorio, sobre el Holgorio, vull dir... Se m'ha passat un número. Aquest cop ja Tornem no... al número, Se m'ha passat un altre número d'una altra cosa i se m'ha passat el número. Ja està. Sobre el Holgorio. Fantàstic. Molt bé, doncs amb aquest matar i ressuscitar, bueno, pues, parlant de Holgorio, que té a veure amb pues, connectar amb l'alegria i tal, en el fons és de que almenys jo i el meu entorn últimament estàvem, i tu també estaves, bueno, s'ha connectat molt amb la tristesa aquests dies, no? En general, pues, hi ha hagut gent que hem tingut, per sort nosaltres no hem tingut, bueno, la teva mare va estar amb coronavirus, però no hem de... Vull dir, todo bien, no? I en el fons pues, no hem de lamentar d'això, però sí que hi ha molta gent, i jo mateix, que hem connectat amb la tristesa, no? I bueno, jo m'he donat compte que la tristesa és molt democràtica.
perquè ens posa... al final sempre pots mirar algú més pobre que tu i dir, vale, està pitjor que tu. Bueno, el que ha sortit avui a les estadístiques. El que ha sortit avui a les estadístiques. Feina més Precisament. precària, menys pasta, Tal qual. però la gent considera que jo soc més feliç que tu. Efectivament. I no sé per què. Per què serà? Perquè no serà perquè vens a explicar aquí un drama cada dia, David. Pues clar, el tema és aquest, no? Si tu pots mirar a un pobre o algú més pobre que tu i adonar-te que ell potser està més cardat que tu i així reconfortar-te, no? En el fons hi ha un tema de que els rics també poden estar tristos, és a dir, no hi ha vull dir, tu pots ser ric, no? I que se t'espatlli el motor de la piscina i que et triguin 3 dies a venir-te a reparar la piscina. I estàs trist perquè no tens això. I no et pots banyar. També ja no dic gilipolles, però bueno. Bueno, pots... Sí, que al final la tristor, vull dir, cadascú té la Pot haver-hi gent- piràmide de Maslow. Clar. Estem parlant de la piràmide de Maslow. Pot haver-hi gent que digui, hòstia, és que aquest any, joder, amb el tema del coronavirus, quina putada, no ens surt a compte pagar la reparació del barco aquest any, perquè, clar, joder, 3.000 euros pagar el barco per una setmana, dius, tio, quina putada, m'han fotut l'estiu. I actiu, però Correcte. saps? Però al final, no? La tristesa ens posa al mateix nivell. I és que, com que, inclús, fixa't com és això, no? Que inclús hi ha hagut aquests pijos protofilofascistes que estan sortint al carrer a protestar. Ellos. Al estilo 15M. Bueno, no, és que ara, clar, ara aquesta gent està fent de CDRs. Ara els CDRs són ells, saps? Són ells els que estan sortint a protestar. Que trist, tio, quina pena fan allò. Sí, a més veus allà un senyor amb un pal, Però jo avui picant amb un pal, picant amb una senyal, un pal amb una... Jo els mirava i dic, tio, jo crec que em fan el mateix fàstic que els hi fem nosaltres, tio. T'estàs ficant en un sector protestant de la societat. Tio, ens hem d'enganyar ara aquí. T'estàs posicionant. No estic posicionant. Vull dir, no m'estic posicionant. Vull dir, a veure, David, vull dir... Que sí. Vinc a Sant Gervasi, però no tinc pals de golf. Vull dir, no tinc pals de golf per anar a manifestar-me, vull dir. Okay. I vinc a Sant Gervasi i no tinc contracte, vull dir. Però Vinc a la precarietat. Però fixa't com són les coses, perquè en el fons s'ha parlat molt del tio que anava al pal de golf picant d'això, però en el fons... A mi m'impacta més totes les banderes espanyoles, tio. Sí, totalment. Vull dir, Que és després de que em diuen, no, és que la bandera espanyola no significa ser fatxa. Bueno, clar, si és que les fatxes la treuen quan fan de fatxa, com vols que no l'associ? Si se apoderan del símbolo... Sí, ¿no? Lo de politizar la muerte, señor. Lo de salir... Però clar, també igual pues, tens aquell senyor ric, fatxoso, que està sortint, no? Amb un pal, amb una cosa, amb un raspall a dalt, picant una senyal, i aquest pal es veu que ha descobert ara que es diu escombra, saps? Que no era... S'ha parlat molt del tema que era un pal de golf, però no, realment era un pal d'escombra, saps? Que era com lo que tenia por casa, perquè, clar, el pal... Realment, per molt ric que sigui, dubto que anés a rebentar. Perquè ja seria la opulència, ja és com salgo a manifestar-me, ja és com... Igual tens el pal de golf que t'has comprat nous dents uns vells que els tens allà i no els tires, dius, pues si viene algun tio amigo. Sí, i segur que si ens fixem, tothom que està allà està picant amb la cacerolada, està picant amb sartenes d'inducció, no? No són sartenes, no són d'aquestes d'habitus a la mica cutre, no. Van d'això, no? Pues això, no sé, però amb això no vull invalidar la tristesa, no? Perquè al final... Perdona, que hem tornat a veure tristesa, és veritat. Aquest senyor està trist, està sortint amb una cosa que ha descobert, que és una escombra, hi ha algú que li molesta, perquè no pot seguir explotant els seus treballadors, no? No pot seguir evadint capital, no pot fer el que és la vida de ric. No pot especular, vull dir... No pot seguir fent de ric. No pot... Sí, no pot fer de ric. Llavors, això, segur que hi ha gent, no?, que en aquest moment estarà pensant, s'ha d'acceptar la tristesa i s'ha d'abraçar la tristesa, no?, perquè en el fons, com més al fons i més al pou estem, més forts en podrem sortir, no?, així que, anem a abraçar la tristesa per ser més feliços, no?, al final. I una merda, i una puta merda, tio. Com més al pou, més costa sortir-ne, tio. Com més al puto pou, més costa sortir-ne. I jo ho he dit, això, Jo ho he dit, això de no, la tristesa... I una merda, tio. I una puta merda, tio. Al final, com més al pou, més alcohol i més diazepam, tio. I més...
I en el fons, i aquesta gent que Gran està amic, així... el diazepam, Clar, alcohol i diazepam, i després Gran et venen aquesta gent d'alcohol i diazepam, és que estic trist, estic trist, o tal, i tinc mal de cap, i tinc mal de panxa. Tens ressaca, cabron, no estàs trist, el que tens és ressaca. I vens aquí a dir-me a mi, que jo estic aquí... Ojo amb els formiguets dels peus, barrejant alcohol i diazepam, Aquests formiguets dels peus... Vull dir... Clar, jo no ho controlo. No l'infravalorem, Jo no he pres mai diazepam i alcohol, però... I estàs aquí parlant! Bueno, però sí, perquè jo que estic aquí intentant buscar el meu equilibri entre cervesa i CBD, saps? I al final he trobat la gent que està pues, pitjor que tu i joder, vull dir... Però sin más, tio, pues això, a prendre pel cul, tio. No tinc un aquí, vull dir... Passo. No tinc cap mena d'interès, Vull dir... Jo ja et Per què dic... creus que la gent em vota a mi com a feliç? Vale, ara m'entens tot. Vull ser més pobre. I més... Total. Però res, doncs, per si a algú li interessa, 2 parts de cervesa per una CBD. I fins aquí la meva secció. Però jo has vingut a treure merda, no? Tu avui, David, fem el dia que tenies allò, has vingut a buidar. Portes 2 seccions que has vingut a buidar. 0 xistes a buidar. Bueno. Més mierdòfono que mai. Exacte. Més mierdòfono que mai. Més David que mai. Sí. Més David que mai. Vinc amb el cabàs de merda, el trec aquí, vull dir, la comèdia ja la portaran. Ja la portarà algú. A veure, vull dir, jo penso que... De fet, jo he descobert moltes coses, però ja en parlarem després amb els 5 minuts de mis mierdes. Però jo he descobert que a través... Que sí, doncs òbviament avui s'ha votat que jo soc... que tu ets més feliç que jo, ergo, jo estic més trist que tu, no? Jo soc aquí el que ve a portar els tràmites, però jo, a través d'això, d'explicar els meus drames, també al final estic descobrint el meu jo còmic, no? D'alguna manera. O crec que estic en ello. Està molt bé, David, està molt bé. S'ha de trobar el teu camí. S'ha de buscar, així que xin, i res, ara saps que tinc moltes ganes de veure, tio? Què? A veure com fas el teu teatrillo. No, jo abans de fer el teatrillo, crec que ja havia fet algun teatrillo aquí. Vull dir, puc ser una mica cruel? Tot? No, a veure, un moment. Puc? Des de quan demanes permís en aquest programa per ser cruel? A veure... Però imagina't lo cruel que vull ser. Dispara. Li dic, estem preparant el programa, li dic, David, tio, com... Què portes avui, o quin és el rotllo, o què tal, no sé com diu. No, avui porto secció a l'Ignatius. A l'Ignatius, tio! No! Gran, tio, a l'Ignatius, tio! Jo no he anat aquí, jo t'he dit amb el sentit de que jo anava a un lloc, tio. Jo anava a un lloc. Dic, bueno, ojo que fa temps que no el veig. Que igual s'ha tragat molta comèdia, saps què vull dir? Ha treballat molt, ha escrit molt. A veure. Però si vaig escriure que encara no el tenia escrit, tio. Si estem gravant en divendres perquè no tenia escrit, tio. Què m'estàs contant? És veritat, teníem ressaca. Clar, tio. On estava? Claro, tio. Estem gravant divendres perquè dilluns teníem ressaca. Bàsicament. Bueno, va, porto la meva secció, no sé com anem de temps. Bueno, va, anem bé. La secció d'en Marc! La secció d'en Marc! Ara me la mesa. Avui els teatrillos van així, van així. Jo apareixo per sorpresa, tu m'has pillat despistat i... La secció d'en Marc. Bueno, va, la secció d'en Marc. Vinc a parlar de què difícil és no ser amable. Vale? Jo crec que hi ha gent que no estarà del tot d'acord amb que tu no sàpigues no ser amable. Bueno, és veritat que jo tinc aquí una fatxada, vull dir, però hay una personita, vale, que és persona, vull dir, jo soc persona. Sí. Vull dir, aquí la comèdia m'envaeix, vull dir, i els meus valors ètics et pot el troll, et pot el... Vull dir, la comèdia inhibeix els meus valors ètics, però hi ha una persona fora de les càmeres, que és persona, vale? I que difícil és no ser amable, no ser educat. Vale. Per què parlo això? Què ho explica? Ens citem a pre-Covid.
Vale? Pre-Covid, Vale. vale. Jo vaig tenir una cita amb una noia, quedem a la tarda per fer una birra. Però una birra, un cafè, a les 3 de la tarda. Vull dir, un cafè super... Gazpacho. Perquè no portem màscares. Tira. Total, quedo una noia, pre-Covid, saps? Vull dir, quan es podia anar a terrasses, Sí, vull dir, sí. quan les terrasses estaven plenes... Quan la vida era vida. Quan la vida era vida, vale? Jo quedo amb una noia, quedem per fer una birra, estem així xerrant, i surt el tema de que a mi les olors, vale? És una cosa que m'atrau de l'altra persona. Vale. Vull dir, a mi l'olor que fa l'altra persona és una de les coses que m'atrau. Si fa bona olor és una cosa que m'atrau. Sí. Si una persona no fa bona olor, a mi em costa que m'atraigui la persona. Vull dir, em viu Vale. molt per les olors, vale? I d'aquí a l'amabilitat no estic connectant amb conceptes, eh? Ja t'arribarem, ja tot arribarem. Jo també vull anar a un lloc. Vale? Total, que quedem amb la noia, total, li dic lo de les olors, total, estem així bevent, total, i un moment que em diu, vaig a fer una birra. Vaig a demanar una birra, Vale. Va la tia, va demanar unes birres, jo estic allà, dic, joder, sí que tarda la tia, no sé quantos, tal. Total, que torno amb 2 birres, i tal com deixa les 2 birres, em don les putes calces que portava ella, me les dona a la mà, Però... espera, i em diu, espero que t'agradi la meva olor. Oh, mama! Vale, un moment. I llavors ella dius, com costa no ser amable? Vull dir que dius, aquesta noia que ha fet l'esforç d'anar allà, Què li dius? treure'n les calces, I no a cal les ni- 3 de la tarda. I no cal ni que t'acostin les calces a la cara, no? Que ja dius, Saps? ja... No, és com, ara com li dius que no em referia a això. Vull dir, la tia ha anat amb tot. Vale? La tia ha anat allà, se l'ha jugat, no sé quantos, tal, ole, Sí, ole, sí. bona estratègia. Com li dius que no, que l'ha cagat? I jo, que no ser amable, em vaig trobar olorant les calces aquelles, vull dir, olorant les calces al mig d'un bar a Gràcia a les 3 de la tarda, Incòmode. saps? Incòmode. Incòmode? No, lo següent, no incòmode, jo no vull olorar unes calces, vull dir, estem olorant unes calces, vull dir, no, A més és com... Bueno, review, no? I és com, no, Clar. ja me les emporto a casa, Clar. ja ho ensumaré amb tranquil·litat i ja et diré el què, no? Doncs a qui em refereixo? Hòstia, que difícil és no ser amable, tio. I com per ser amable, tio, fas coses que no vols, saps què vull dir? Però ara em plantejo, vull dir, clar, tot això he explicat que és pre-Covid. La mateixa situació, amb Covid. T'ho imagina't ara? Amb la mascareta, no? Obrir la mascareta. Amb la mascareta, vull dir, no hi ha res més que estàs vulnerant tots els protocols de seguretat que en un bar Ensumar les calces vull dir, d'una persona. una tia em porta unes calces i jo em trec la mascareta i em poso a olorar-les. Vull dir, jo crec que en aquell moment ve Fernando Simón i diu hasta aquí. Vull dir, a mi en aquell moment, si algú vota el Covid, és que en aquella situació vindria Fernando Simón a salvar-me i seria ell qui posaria el límit. Vull dir, jo ara mateix m'hagués estalviat olorar unes calces perquè Fernando Simón diria no, aquí se repeta el espacio, aquí los 2 metros de espacio. Però a veure, un moment. T'hauria de tirar les calces a la cara, també, respectant la distància, El que sigui, tio, no hagués olorat unes calces d'una tia d'una primera cita. Vull dir, vale? Vale. Clar, a tot això... Bueno, vaig follar igualment. Van follar? A veure, jo lo de les calces sabia que no, però... O sigui, no sabia que no t'hagués molat, perquè jo aquesta història la sabia... el sabia comentat. Però, clar, la qüestió de dir... El punt aquest de que ella se la jugués, que anés amb tot, a tu això et va molar. L'olor i tal... Sí, bueno, jo li vaig follar amb ella, tal, bueno, lo divertit és que estem allà, i llavors em diu que té un trastorn mental. Que el trastorn mental em quadra perfectament amb lo de les calces. Se veia venir. No sé cómo no me lo olí, y nunca mejor dicho. No sé cómo no me lo olí. Llavors, jo crec que, tio, vull dir, si algú vota el Covid, és que ara mateix Fernando Simón, saps, diria, oye, espacio. Aquí, espacio. Que corre l'aire. Saps? Sí. Llavors, jo, que no sé, vull dir, no sé ficar límits i que m'agrada ser amable, vull dir, Fernando Simón allà, dic, escolta, Fernando, vull dir, ja que estem, vull dir, des del 2013 vaig estar amb 3 nòvies que estic procrastinant deixar-lo. Lo del espacio, Fernando Simón, ¿puedes explicarle tú lo del espacio?
necesito mi espacio. ¿Sabes? Y com... Lo de respetarme, lo de... Pon un Fernando Simón en tu vida, saps què vull dir? Que vagi dient a la gent que tu no saps dir-li, Clar, necesito mi espacio. Ara canviarà, no? El Pepito Grillo ara serà el Fernando Simón, no? Clar, no. Com a referent social. I per acabar, vull explicar una història, també. Jo vaig tenir una novieta, era un rotllo, no sé quant, saps? Vull dir, que aquesta novieta, bueno, a mi m'agòbia, ho he explicat en altres programes, a mi m'agòbia dormir amb les noies. Però m'agòbia dormir amb les noies perquè, no perquè no m'agradi dormir amb elles, és perquè no sé ficar el límit. I com que no sé ficar el límit i no sé ser amable, dic tot així. No saps no ser amable. No ser amable, saps què vull dir? Que difícil és no ser amable, saps? Vull dir, aquí ve tot, saps? Vale. Llavors, clar, era com, m'agòbia, vull dir, estar amb elles perquè és com, vale, és que he de ser amable tot el rato, saps? I això porta una pressió que em desmunta, saps què vull dir? Llavors, va ser molt bo, tio, perquè és que, com és la puta vida, amb aquesta noia vaig trobar el punt de dir-li, vale, tio, vaig a dir-li que espiri. I vaig aconseguir que durant 3 nits seguides, que es venia a casa, a les 3 de la matinada, li deia, Sisplau, pira't, sí. Pira't. I després... Espero que hi hagués un sisplau. Sí, soc amable. Necessito ser amable. Vale. Vull dir, saps? Vull dir, amb tota l'assertivitat del món. Però el més divertit de tot és que passat les 3 nits que la vaig fer fora de casa, un cop la 4ª nit, com que ja sabia que la podia fer fora a l'hora que em donés la gana i m'ho respectava, mai més la vaig fer fora de casa. Per què? Perquè sabia que si volia la podia fer fora de casa i no passava res. Vull dir, en el moment que vaig descobrir que durant 3 cops seguits a la meva vida, o sigui, 3 nits seguides, la fas fora a les 3 de la matinada, i no un cap de setmana, sinó un dimarts, un dimecres, després de treballar, quan vivia al Carmel. Ja. Al Sí. Carmel. Vull dir, quan vaig aconseguir 3 cops seguits que marxés de casa dient-li, i la persona ho acceptava, i deia, sí, cap problema, vull dir, no som res, cap problema, vaig dir, ole. I llavors, a partir d'aquell dia vaig dir, et pots quedar totes les nits que vulguis. Perquè si hi ha alguna nit que no em veus dormir, sé que t'ho puc dir. Vale. Molt bé. I això ho has portat a teràpia ja o no? No, ja està, vull dir, és això, vull dir, que difícil és no ser amable. El tio, aquí amb els drames, i ara aquí, jo m'obro, m'exposo, saps? I res, vull dir, fins aquí, la secció d'en Marc. Molt bona secció La secció d'en Marc. Molt bé, tio, molt bé. All right. Ja tenia ganes, d'aquest feeling i entrar en els 5 minuts de mis mierdes. El primer programa, que tinc els 5 minutitos de mis mierdes, que a veure com anem de temps. Bueno, anem bé. Hem calculat els tempos. Anem bé de temps. A veure... Els lives. Què? Els lives. El mierdòfono lives. Vale. És que no és capaç, tio, no és capaç. Espera, bueno, no, és igual, no diré res, no m'avançaré. No és capaç de què? No, remarem, David, remarem amb tu. No vaig allà. Per això. La cura d'humilitat, tio. O sigui, lo tranquil que estic de que ningú m'ha escrit, ningú m'ha dit absolutament res. O sigui, no hi ha hagut cap mena de feedback de per què s'ha acabat els lives? Per què així? No hi ha hagut, saps? I és com... Ja, però precisament... Jo, a veure... Anem a explicar-ho. A veure. Jo he descobert... Puc morcillar? Puc morcillar? Fes el que et surti la polla, si al final puc, demana, saps? La pregunta. A veure, la qüestió és, jo, ja mig ho sabia, però no estava la consciència parada amb que, tinc una necessitat de l'hòstia, de que tot quedi tancat, de que tot quedi ben empaquetat, de que... No, pues jo què sé, hem deixat de fer lives, no espereu que d'aquí seguim fent lives, s'han acabat els lives del Mierdòfono, posem això sobre la taula, ja... Estàs tancant, David, ho estàs tancant. No. Merda, sí, ho estic tancant. Merda. Vale. No en sé sortir, és igual. S'han acabat, vale, ja està. Jo he connectat amb aquest toc que tinc jo, que tot ha d'estar quadrat i tot tancadet i tal. I vam quedar un dia i havíem de fer un live i no es va fer el live. O sigui, es va proposar. No es va fer el live. Es va proposar. No. Vam dir, el último, hoy a las 8. Es va proposar dir, anem a fer l'últim, no sé quantos, què passa?
bueno, una cosa va portar l'altra i vam acabar borratxos perduts. Vull dir, borratxos perduts. Qualsevol excusa que jo hagi pogut dir... Borratxos perduts. I jo que vaig conèixer el David, si el live el tenim a les 8, no s'estava traient el tema perquè anàvem borratxos. Jo vaig veure el David... Sí que s'estava traient. No, espera, explica la teva versió. Deixa'm explicar. Vam dir, bueno, ja veurem si fem el live o no, ja veurem. Vull dir, en plan, eren les 5 de la tarda, va sortir en plan, hi ha live avui. Ah, sí, bueno, és a les 8, ja veurem, ara anem borratxos, ja veurem. I jo vaig veure que el David a les 7 va començar a fer la sella. Però és que, no, tu no vas parar de dir, avui hi ha live, David? Què farem amb el live? I així, 2 hores. Clar, quan eren les 7 i quedava una hora per fer el live... I no s'estava parlant, el David necessitava concretar si es feia o no es feia. Mentalment sabia de... Jo no em veia capacitat de dir, si em faig un gin tònic més, no faré el programa. Impossible. Què passa? Que hi havia Rubio 2 a casa. Hi havia la vocecita del mal. Si no hagués hagut Rubio 2, veig conegut del programa, s'hagués fet live, s'hagués acomiadat. I ja està, i s'hagués fet l'últim live, i ja està, i tot hagués quedat, tot tancat, i el David en pau i tranquil·litat. El David tenia la necessitat de fer un vídeo explicant per què no hi havia live. Aquí està, però després de dir, mira, no, prendre pel cul. Ja està, vam fer una publicació de que... Perquè no som... O sigui, trutxíssim de fem l'últim live i a 5 minuts del final... La paletada... No el fem. No el fem. Així, exacte. Bueno, sí que és cert que ens van escriure com 5-6 persones en plan, en sèrio? O sigui, en plan, en Sí, sèrio però no en plan per què o tal, o... Que torni. Ningú vol el live del micròfon. Al final és... Al final, dic, què et vaig dir? Què decepcionarem? Vull dir, 3 persones. 4 persones. Bueno, a veure, algú hi ha, que vulgui. Algú hi ha que li pugui interessar, però costava. S'havia de remar i ja està. I a la vida s'ha de saber plegar les coses. I què m'ha après, David, d'això? Què m'ha après? No res. Sí, tio. Sí, que no són tan importants, tio. Que no m'encés les llums. Que no... Mira! Hòstia, ara no tenim focus, tio. Bueno, tindrem una il·luminació en directe, és igual. Bueno, en fin, ja està, doncs aquests seran els meus 5 minuts de mis mierdes, perquè jo crec que fins aquí queda explicat, queda ja més que tancat. I res, fins aquí el programa de retrobament, de reencuentro, de gravar ja conjuntament, amb 2 micros, amb tal. Ja la setmana passada vam fer ja un programa canònic, així per anar recuperant. I la gent va agrair, i avui jo crec que hi ha hagut més xamullo que l'altre dia, però bueno. Merdòfono. Està bé. Però res, mira, i tocar la caca, que és un programa que encara no estàvem allà. Bueno, pues res, pues fins aquí el programa d'avui, el segon programa d'això, subscriuen-se... Oh, merda, sí. Ho hem tornat a dir al final, ja està. Subscriuen-se, doneu-li like... Faré la promoció, també he fet un nou podcast. Ah, vale, correcte, fes la promo, va. He fet un nou podcast, es diu Eternos Aspirantes, vull dir, ja està... Eternos Aspirantes... Està tenint més èxit que el Mierdòfono, vull dir, pel poc temps que porta. Nosaltres al principi també van anar bé els números. Bueno, no ho direm, no vull fer mal en directe, vull dir, hi ha hagut gent del Mierdòfono que s'ha passat a l'Eternos Aspirantes. Bueno, no passa res. No vull tocar la llaga. Aquí cadascú té el seu projecte i es defensa cada projecte com es pot i es vol. I ja està, també sou 4. I esteu més intro. És igual, no em justificaré. Eternos Aspirantes, sortiu els dilluns? Tots els dilluns a les 9 de la nit. Gran programa, 4 còmics de podcastero, d'anècdotes, anecdotaris i altres... Xamullo també. Xamullo, molt guai. Així que res, fins al proper programa. All right. Molt bé. Jo no volia trencar-ho, Tampoc m'ho esperava, no me'n recordava d'això jo, saps? M'has tornat a pillar.